4 minuts i serà 1:15 en un moment com l'actual en què, entre altres coses, s'estan desmantellant les polítiques actives d'ocupació. Quin paper poden jugar les empreses socials en la creació de llocs de treball i la promoció en la inserció laboral de col·lectius vulnerables? Aquesta és una qüestió cabdal de la tertúlia solidària d'avui, és una de les que organitzem periòdicament en coordinació amb ECAS, les entitats catalanes d'acció social. Avui ens acompanyen Maravillas Rojo, directora del programa d'emprenedoria social de la Generalitat de Catalunya. Maravillas Rojo, bona nit, benvinguda. Hola, molt bona nit. Jaume Oller, soci fundador de Tàndem Social, una consultoria per projectes i empreses socials que tenen com a objectiu la transformació i l'impacte social, l'equitat col·lectiva o la sostenibilitat mediambiental. Va néixer al gener de l'any 2000. Jaume Oller, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Catalina González Keuchen, directora de l'associació Saó Prat. Aquesta associació està integrada per les congregacions religioses, germanes concepcionistes, germans maristes i germanes teresianes, i l'any 2007 va crear l'empresa d'inserció Reformes Saó SL per ajudar els joves del Prat de Llobregat a inserir-se al món laboral. Catalina, igualment, bona nit, benvinguda. Hola, bona nit. I ens acompanya també Jordi Gusí, gerent d'ECAS. Jordi, bona nit. Hola, bona nit. Abans de començar el detall, podríem començar definint què és emprenedor social. Què és el que hem d'entendre per emprenedoria social? Amb quina definició treballeu vosaltres? Probablement més que definició. O concepte, no sé. Sí, podríem dir que està apareixent amb molta força un nou corrent emprenedor. I quan parlem d'un nou corrent és interessant perquè és una manera de focalitzar més un grup de persones, cada dia més per sort, que volen donar resposta a noves demandes socials, que volen donar resposta a vells problemes però que necessiten de noves maneres de gestionar. Podríem pensar en l'educació, en l'envelliment de la població, en la prevenció de la salut, en la utilització de noves energies. És a dir, podríem posar molts exemples de nous reptes, de vells problemes, però ho fan, a diferència d'altres moments, i això és el que voldria destacar, amb capacitat de gestió. És a dir, saben, aquestes persones que organitzen empreses per donar aquestes respostes als reptes i demandes socials, que tenen que fer una activitat que sigui sostenible en el temps econòmicament i per tant tenen que veure com s'organitzen des del punt de vista de la gestió. Hi ha una tercera característica que és molt definitòria en la meva opinió, que és la voluntat i la decidida vocació d'actuar amb interès col·lectiu. És a dir, són persones en general molt ben preparades, amb capacitat de gestió, amb una gran inquietud per als autèntics problemes socials en el sentit més ampli de l'expressió, podem parlar d'això després, però que a més tenen aquesta decidida vocació col·lectiva. Aquests podrien ser alguns dels elements, en la meva opinió, que fan que quan parlem d'emprenedoria social no parlem només ni d'economia social ni d'empreses socials, tot i que l'economia social i les empreses socials també formen part de l'emprenedoria social. Definició completa, no sé si voleu afegir alguna cosa més. Sí, segurament el que podríem dir, que una empresa social és un emprenedor social, és una persona que vol cobrir una necessitat social, aquest és el seu objectiu final, i que per aconseguir aquest objectiu utilitza un mitjà, que és l'activitat econòmica. L'activitat econòmica no és una finalitat en si mateix, sinó que és un mitjà per assolir un impacte social. Doncs aquí hi ha dos eixos de discussió que depèn de les diferents escoles o referents en emprenedoria social. Hi ha gent que parla que aquesta activitat econòmica s'ha de fer de forma sense ànim de lucre, és a dir, el lucre ha de ser inexistent, o fins i tot es parla en algun cas de lucre limitat. Hi ha altres corrents que el que diuen és que pot haver ànim de lucre i que com més lucre, més impacte, perquè si guanyo més diners el que voldré és fer-ho créixer, per tant tindré més impacte. La gent que defensa el sense ànim de lucre el que diu és que al final hi ha un trade-off, és a dir, hi ha un intercanvi de més benefici, menys impacte, més impacte, has d'anar a no buscar la maximització del benefici. Afany de lucre, en el vostre cas, per exemple.
Amb quina de les dues corrents estaríem? Més o menys? Difícil. A veure, nosaltres com a entitat som una entitat definida, sense ànim de lucre, però és veritat que busquem que la nostra activitat doni uns beneficis per després revertir-los dintre del col·lectiu que estem atenent. Per tant, el que jo sí que crec és que de vegades es confonen, o hem tingut una temporada en la que potser s'han radicalitzat massa les dues postures, no? I llavors, dintre del sense ànim de lucre, moltes vegades s'espera que si tu em dones el que jo necessito, jo faré un projecte que serà fantàstic, i l'altra postura, que és perdre una mica l'objectiu de transformar la societat, de fer que aquella necessitat desaparegui, tant de bo, i perdre una mica el nord. Llavors, penso que s'ha de buscar l'equilibri. Punt intermig. Jordi. No, jo crec que les empreses socials sense ànim de lucre i que al final l'activitat econòmica és un mitjà i que, tal com deia la Maravillas, hi ha tot un conjunt de gent amb inquietuds, amb capacitat de gestió i preparada, i jo crec que també hi ha potser una part també, no diria generacional, perquè al final persones que portaven centres especials de treball són emprenedors socials, però jo crec que al final ha d'haver una motivació de transformació i sobretot un sentit de la gestió, del management molt ben orientat a resultats i amb ganes de fer un bon producte, un bon servei que al final generi llocs o transformi el seu producte, no? Si em permets, jo voldria compartir que la veritat és que és molt difícil. Hem d'animar avui els nostres oients, però realment és molt difícil. Estic veient a tantes persones amb bon nivell de preparació, amb moltes ganes, amb molta claretat respecte a què volen fer, de prevenció de la salut, d'atendre a nanos que han estat adoptats, a treballar per fer inserció laboral de joves, és a dir, tantes qüestions interessants que realment el difícil no és plantejar-se si tens ànim de lucre o no, sinó arribar a la final de mes i cobrar alguna cosa. Estem parlant de que la comptabilitat a vegades ens pot portar a situacions que et pot semblar que és que tinguis ànim de lucre o no. No, si el difícil és arribar a un pressupost equilibrat. Però voldria aportar, en tot cas, que la forma jurídica, seguint amb el raonament que fèiem al principi, no és la definitòria d'aquest corrent d'emprenedoria social. Poden haver-hi cooperatives, societats limitades, societats laborals, empreses d'inserció, és a dir, és una gamma molt àmplia. De fet, la llei d'economia social que es va aprovar fa alguna més d'un any ja plantejava un àmbit molt ampli de formes jurídiques per considerar les empreses dintre de l'economia social, perquè el que defineix una empresa o un emprenedor social no és tant la forma jurídica, que normalment, evidentment, no serà una societat anònima, ja ho sabem això, sinó molt especialment la voluntat que té d'arribar més enllà de tenir un pressupost equilibrat o uns resultats equilibrats, a reinvertir aquests resultats, jo diria més que beneficis, perquè em sembla que és més correcte dir resultats, per ampliar la seva activitat, per poder fer més coses. I aquesta ambició col·lectiva és una expressió important. Els emprenedors socials tenen ambició, però és una ambició col·lectiva, molt més enllà del seu interès personal. És a dir, estaríem parlant d'un alt grau d'altruisme i no sé si de fil directe o amb ONGs o amb entitats caritatives. Sí, Nia? El que ens estem trobant ara una mica és entitats, ONGs clàssiques, que comentaves com caritatives, que estan començant a plantejar l'obertura de línies del que seria emprenedoria social. Per la situació en la que es troben ara, no? Segurament perquè a noves realitats socials, noves fórmules d'atacar-les. Llavors, aquí sí que ens estem trobant clàssiques entitats que estan obrint aquestes noves línies. És a dir, s'estan plantejant com financiar l'activitat no només en base a recursos, diríem, de l'administració pública especialment, o no només en base a recursos
de filantropia, encara que també es pot buscar noves considerar fórmules, que... clar. Sí, i les noves formes suposen que puguis també tenir una activitat empresarial, que el producte o servei pugui tenir un valor i per tant un preu raonable que permeti complir aquesta activitat. Hem de tenir en compte que a mi em preocupa aquest tema, no? Les persones són molt altruistes, però necessiten arribar a final de mes. Encara que és bo... Hauria de ser compatible. Clar, és bo que aprenguem a viure amb molt menys i a consumir diferent, tots, també nosaltres, evidentment, però jo crec que és molt important que tinguem en compte que totes les persones que estan impulsant empreses socials i emprenedoria social, és important que puguin tenir una activitat que permeti finalment també tenir un ingrés per poder seguir fent aquesta activitat, precisament. No, tal com comentava la Maria Rojas, és a dir, l'empresa social acaba agafant diferents formes, anem a dir, sobretot no societat anònima. Jo crec que fa molts anys, fa uns 30 anys, tenia un origen més d'entitat, l'entitat de discapacitats, fa 25 anys, crea un centre especial de treball, allò a la posterior i ara li diem empresa social. Aquesta empresa social avui té una pluralitat i una diversitat molt gran i el centre especial de treball sí que en el seu origen té un origen una miqueta d'entitat, és a dir, l'entitat de pares i mares que comencen a fer manipulats, que comencen a fer bufandes, que comencen a fer iogurts, que comencen a fer de professionals en un entorn i el que fan és crear una empresa social. Neixen les empreses socials i avui en dia això pren moltes fórmules i cadascú viu d'una manera una miqueta diferent, com comentava abans la Maria Villarroja. I ara, amb la situació actual, entitats s'estan plantejant la reconversió d'algunes de les seves línies en emprenedoria social amb l'objecte de continuar transformant i de tenir també una sostenibilitat econòmica que no es tenia abans. Respostes a noves demandes socials, actuant a l'interès col·lectiu. Anem una mica ja al moll de l'os. Els autèntics problemes socials ara, amb els que us trobeu o amb els que treballeu, segurament amb els que tots pensem. Quines serien les prioritats? Salut, educació, l'alt índex, com dèiem abans de començar, dels joves, el més alt de la Unió Europea, un 51%. Avui hem conegut un altre informe, en aquest cas d'UNICEF, on per primera vegada a Espanya el col·lectiu de gent més pobra són els infants. Fins ara eren la gent gran, no sé. Sí, potser podríem distingir, si us sembla, sí, perquè realment tenim molts més problemes dels que voldríem tots plegats. Però jo distingiria, si em permeteu, entre aquell tipus d'emprenedors socials que tenen una activitat o producte que els hi permet complir una missió. La Fageda seria un cas molt clar, perquè em sembla que ho coneix tothom. És una empresa que quan les preguntem què fan, fem els millors iogurts del món. Però la seva missió no és fer iogurts, tot i que són els millors iogurts, perquè si no, no crearien aquesta vinculació amb els clients. Però la seva missió és aconseguir que hi hagi persones amb discapacitat psíquica que visquin més felices i en millors condicions. Ara, no totes les empreses socials o tots els emprenedors socials tenen com a objectiu fer un producte o servei perquè els que hi treballen tinguin millors condicions de vida. Això és bastant habitual en els centres especials de treball, que precisament fan manipulats o fan jardineria o fan el que sigui perquè permet que aquesta feina la puguin desenvolupar persones que tenen aquestes capacitats i en bones condicions. Però jo diria que, per exemple, un grup de persones que vulguin plantejar sistemes participatius en àmbits d'urbanisme informal, però amb determinades tecnologies, pot ser una nova demanda social. I persones que es plantegin teràpia amb animals per treballar l'autisme pot ser una demanda social. I treballar perquè puguis fer en bones condicions activitat física per persones grans, reduint determinada despesa i allargant la vida, pot ser també una demanda social. És a dir, hi ha com dos grans tipus d'activitats, aquelles que el que interessa no és tant el producte o servei, que té que ser bo, perquè si compres un iogurt i és dolent, el primer dia li fas un favor al de la Fageda, però el segon dia dius jo no. Ara, si és bo, a més de perquè t'agrada, el compres perquè saps per què el fan.
I aleshores la vinculació del client és molt més interessant, és molt més àmplia. Però insisteixo, no totes les empreses o emprenedors socials treballen per aconseguir un nivell d'inserció professional. Moltes treballen per això i és molt admirable, però altres també treballen perquè el seu propi producte objectiu, per exemple, desenvolupament de productes ecològics, tot el treball del quilòmetre zero, de l'slow food, hi ha molts àmbits, el desenvolupament local, o en l'àmbit rural, per exemple. Nosaltres teníem un projecte que és d'una ovella, la recuperació de la llana d'una ovella del Pallars, l'ovella xisqueta, per aconseguir que els pastors poguessin vendre-la en les condicions adequades per seguir fent aquesta activitat. Això no és inserció de joves ni és inserció de persones amb discapacitat psíquica, però realment la identitat i la recuperació de persones en zones rurals és una demanda i és un tema important. Per això em semblava que era interessant distingir que hi ha diferents àmbits, que en alguns casos és el propi producte o servei el que té un sentit social i en altres el sentit social el té qui treballa en l'empresa. Jo sí que diria que en aquest cas les necessitats actuals, que són moltes, i em centraria en dues necessitats que crec que són les prioritàries actualment. Un és l'atur, i especialment l'atur juvenil, i aquí amb Salprat tenim un exemple de com combatre aquesta problemàtica on joves no tenen un projecte de vida i on el que s'intenta una mica és que tornin a tenir un projecte de vida. No només que s'insereixin laboralment en aquell moment, que tinguin una feina, sinó que tinguin realment un projecte de vida cara a futur. S'ha dit, perdona'm, moltes vegades que estem en una situació que els fills tenen menys futur que els pares. Ara. Jo, fent referència una mica al que ha dit el Jaume i també al que ha dit la Maravilla Rojo, nosaltres estava pensant, mentre sentia, que sempre parlem definint-nos, quan un escolta els altres també aprèn, no? I penso que ens definim més en aquesta part de que nosaltres volem sempre dir que oferim el millor producte. Fem dues línies de producció. Una és reformes integrals, que vam començar just quan començava la crisi i no hem parat de treballar i tenim perspectives de feina. I diem, no ens venem com a empresa d'inserció ni com a pobrecillos jóvenes que no sé què, no, sinó com els que fem i oferim al client el millor tracte i el millor acabat d'una obra. I després ara comencem amb tot el tema de disseny gràfic i pàgines web, xarxes, etc. I nosaltres el que volem, sobretot, és el que ha dit el Jaume, oferirem el millor producte, però és que si estiguéssim mullint vaques, el faríem el millor que poguéssim, perquè el que ens importa és que aquells joves tornin a descobrir que la seva vida té un sentit, que té un futur, que han de trobar ells la motivació per moure's. I això és el que realment estem detectant, que l'estan perdent, que arriben i no estan contents d'estar sense fer res. Que ja no és ni liar-la al carrer, no. Joves desmotivats. Joves desmotivats des de molt joves, és a dir, que arriben als 16 anys amb un recorregut de fracàs que ja no només és que els altres pensin que ja no faran res, és que ells ho han interioritzat. I quan comencen a descobrir que són creatius, que davant d'una màquina, igual que no han estat durant tota l'ESO aguantant 4 hores seguides de classe, ara estan aguantant les hores, i a més fan coses maques. Però també hi ha algú al darrere que educa aquesta creativitat. Jo penso que aquí no només és implicar els joves en el coneixement i la responsabilitat i el dret que és treballar, sinó educar també en totes aquelles capacitats que tenen perquè surtin endavant, i s'ha dit, no? Sortiran professions que encara ni ens imaginem. Però clar, nosaltres, els que els precedim, també som responsables de que aquestes professions surtin. Llavors hem de fer una inversió d'acompanyar, d'educar, de donar oportunitats que sembla que no siguin realment inversions. La Catalina ens està posant un exemple que em sembla molt interessant,
perquè tot això que ells fan, que és tan important, si no tinguessin clients que els hi encarreguessin i els hi paguessin aquestes reformes integrals o els dissenys o les pàgines web, tot el procés aquest de recuperació de la identitat, la motivació dels joves seria pràcticament inviable. Jo crec que potser els nostres oients entendran més quan parlem d'empreses socials o d'emprenedors socials. Ella és una bona emprenedora social, que estem parlant de que, a més del sentit que li vols donar al que fas, necessites generar valor en termes de que algú que ho accepta, aquest valor, el pugui reconèixer i per tant el pugui pagar. Perdoneu una cosa que nosaltres... No estem aquí per parlar. Ja no s'ha de parlar molt, però un dels objectius que nosaltres també tenim molt clars és que com que el nostre col·lectiu és de 16 a 23 anys, 25, volem que tornin a formar-se. O sigui, no volem que una vegada han tingut el primer contracte amb nosaltres, després ja continuïn amb aquesta roda. Potser sí que continua amb una feina difícil. Perquè estem parlant, perdona, de gent que bàsicament ha deixat els estudis. Sí. O que ven, gent que ha vingut de fora, menors no acompanyats, que després passen a ser no menors i llavors el problema és més gran, no? Però el nostre objectiu és realment que descobreixin la riquesa del que és saber coses i de formar-se. I aquest és el nostre... Quan aconseguim que un nano digui és que a mi m'agradaria ser això, i moltes vegades no té res a veure ni amb el disseny gràfic ni amb la construcció. Aquest és el nostre triomf. La vostra lluita, no? Sí. Em deies, Jaume, amb dues principals preocupacions, l'atur, posant èmfasi en el juvenil, i el segon? I el segon crec que seria l'habitatge. L'habitatge. Aquí hi ha una problemàtica important i cada cop creixent amb l'habitatge, i la veritat és que actualment a Catalunya tampoc hi ha molts emprenedors socials que estiguin afrontant aquest camp, segurament perquè és molt difícil. Malauradament clients no els hi faltarien, o potencials clients. Però cal ser molt innovador. També en el tema social. I aquí es pensa que, com parlem d'empreses socials, diu, bueno, el de sempre, no? Doncs fer alguna cosa perquè les persones amb més dificultats, que per cert cada dia desgraciadament són més, doncs puguin tenir una feina, no? Hi ha molta innovació, perquè hi ha joves professionals, entre ells arquitectes, que estan pensant en com aconseguir cessió d'ús de determinats espais per recuperar-los i fer un accés a la vivenda en condicions diferents, no? O, per exemple, l'altre dia vaig estar veient un projecte on es treballa la terra i es fa producció ecològica a base que els cedeixen a l'ús d'aquests terrenys precisament per posar-los en valor. És a dir, la imaginació des del punt de vista legislatiu, des del punt de vista de l'ús, de com fem ús del territori, com fem ús del patrimoni, com fem ús de determinats edificis, pot donar respostes en el cas que diu el Jaume, que és tan important i tan complexa. Probablement no vindrà de formes només de construcció, sinó d'utilització d'espais que estan ja construïts. Sí, però de manera diferent, perquè a més de les dues coses jo afegiria, si em permets, que tenim reptes molt importants en l'àmbit de l'envelliment, moltíssim, demandes socials de tot tipus, uns per temes de prevenció i de millora de qualitat de vida i altres realment per atendre aquestes noves demandes, diguéssim. Unes són més de gaudir de la vida, però altres tenen que veure amb poder estar, mentre estàs viu, en condicions dignes. I a més del tema de l'envelliment, tot el que significa l'ús i la producció i el consum d'energies renovables és una de les qüestions que és una demanda social importantíssima. Estem consumint un planeta i mig en aquest moment. Creieu que hi ha demanda social certament d'això? Sí. Sí? Hi ha conscienciació? Sí? És un procés, com tots els processos. A més de que en aquest moment, com saps, es pot, per consumir i produir, tens uns condicionants respecte a la xarxa elèctrica importants, no? Però en aquest moment nosaltres, al programa de la Generalitat, teníem una empresa social important que es diu Som Energia,
que és una cooperativa que en aquest moment són més de 3.000 socis que consumeixen energia renovable i estan començant a produir aquesta energia renovable. I també hi ha diversos projectes que estan engegant actualment amb un recurs que a Catalunya és abundant, no? Que és la biomassa forestal o la biomassa, per exemple, un projecte que coneixem de prop és l'ús dels sarments de vinya, per el reaprofitament d'aquests sarments de vinya per fer biomassa i per tant un combustible net. I aquí sí que hi ha tot un moviment perquè, com sabeu, Catalunya té una superfície forestal molt gran. Doncs, hi ha emprenedors que estan veient aquí una oportunitat no només de tenir un producte competitiu o un servei competitiu, sinó de tenir un impacte a nivell mediambiental. De les demandes socials? Bueno, aviam, jo crec que el que estem parlant és una miqueta tornant a l'origen, és a dir, la fórmula jurídica al final pot prendre diferents cares, és polièdrica i l'activitat també. Els que venim més de lo social més clàssic, al principi, ho identifiques molt amb crear això, llocs de treball. Però al final la demanda, jo crec que el món de l'emprenedoria social és un món en aquests moments molt dinàmic, molt obert, on es parla de coses de menjar ecològic, d'energies renovables, de bellesa, d'educació i també de llocs de treball. Això realment ho fa maco i ho està enriquint, perquè al final el que cal és anar donant resposta a diferents situacions. Per tant, jo crec que estem en un sector dinàmic, en creixement, engrescador malgrat la situació actual. És a dir, jo crec que, clar, es parla d'emprenedoria perquè al final totes aquelles coses que tenen certa dependència del finançament públic, però al final estem en un entorn on cal crear, on cal emprendre, i l'actitud emprenedora com una actitud més enllà de la vida. I en aquest sentit doncs, hi ha entitats més clàssiques de barris amb unes problemàtiques, d'emprenedors de tota la vida que han fet iogurts, bufandes o vins, i després hi ha tota una generació de gent molt inquieta amb coses que volen ajudar a resoldre, que s'associen, d'arquitectura, de tal, que al final també estan intentant millorar certa qualitat de vida. Clar, evidentment, al final amb tot això també has de posar línies, no vermelles, potser blaves i verdes, perquè clar, si no al final, i el que fa sabates també, perquè si no aniríem descalços. Llavors, aquí està una miqueta, al final, aquells petits límits de dir, bueno, escolta, al final, què és i no és. En tot cas, és quelcom positiu, és a dir, jo des que estic... Jo vinc del món més clàssic perquè portàvem una bugaderia i un càtering i feia llocs de treball amb discapacitat, però és com molt viu, hi ha molta cosa, hi ha una altra manera de fer, em permetria potser l'expressió una miqueta així humil, però una altra manera d'entendre en un entorn actual que és espavila't, intenta crear coses, depèn de la demanda. Al moment que tens uns clients, una facturació i una resposta de gent que ha de contestar molt bé, doncs això crea espavila, i la competència espavila, vull dir que això en si és bo, i per tant jo crec que no sé, jo crec que és interessant, ara també s'està intentant explicar a les escoles, que la gent doncs hi hagi això, aquest compromís una miqueta en atendre certes demandes socials que poden tenir moltes cares diferents. Clar, nosaltres venim d'un món que defensem molt l'emprenedoria, no feta des de la persona individual i física amb una idea, sinó que sigui capaç de vertebrar-ho en una organització. Al final, posa-li nom que vulguis, perquè creiem que les idees al final fetes en equip o en organització poden tenir més capacitat de transformació. Entenc també com a gerent que és una mica aquell missatge d'intentar que aquestes idees d'aquella gent que individualment pot dir m'agradaria fer això, és important que al final s'aliïn, s'associïn i creïn certa participació, com abans es parlava, perquè poden canalitzar certa demanda social i perquè al final, jo crec que una miqueta també al final amb una organització que és capaç d'atendre una necessitat. Però el fet que en aquest moment aquest corrent tingui més força, tal com deia el Jaume ara, està prenent força. Té, perdona, més força malgrat la situació actual o té més força gràcies a la situació actual? Degut a la situació actual. Jo diria que dintre de la situació actual és com un brot d'esperança. És a dir, posar en valor que és possible que hi hagi gent que tot i tenint capacitat de gestió i poguent tenir interessos absolutament raonables i normals d'interès individual, tinguin interès col·lectiu. És a dir, gent que vulgui treballar més enllà del seu interès personal per fer productes i serveis o per donar possibilitat de treball a altra gent, és molt important. A mi em sembla que això ho posem en valor, perquè estem en una crisi de valors, a més de valors de gestió de models d'empresa. Aleshores, el constatar que no tothom tira la tovallola,
que no tothom està disposat a deixar de fer, d'impulsar iniciatives, em sembla importantíssim en aquest moment. Estem jugant, com dèiem, amb tres coses. O sigui, cal fer producte i servei, perquè si no, no hi ha empresa, cal arribar a final de mes i, a més, cal intentar tenir aquesta ambició col·lectiva de repercutir els beneficis perquè, o els resultats per poder anar més enllà, per replicar iniciatives. De fet, el moviment francès, fa pocs dies publicaven un llibre els del moviment francès que es deia l'eficàcia econòmica al servei de l'interès general. El moviment francès d'economia social és més col·lectiu. A l'anglosaxó, com deia el Jaume molt bé, és més individual, valora més la iniciativa de la persona que és líder. Potser aquí ens sentim amb el moviment col·lectiu, no sé, per tradició cooperativista, potser, o per tantes coses, però la importància que en aquest moment té el moviment d'emprenedoria social ampli a França és molt important, i perquè ha hagut un compromís seriós per part de les administracions que no treballen només en base a subvencions, sinó molt especialment en un concepte que diríem externalitzar una part d'allò que és societat del benestar, que no és el mateix que privatitzar. No, no és el mateix. No és el mateix. De fet, aquest moviment francès fins i tot arriba a parlar que d'aquí uns anys l'empresa serà social o no serà. Que aquest segurament és un objectiu a molt llarg termini, però el que defensa és que la consciència de la gent farà que si una empresa vol seguir existint hagi de ser una empresa social. Aquí tenim un moviment i un nou corrent d'emprenedors que el que defensen al final és una altra forma de fer empresa, on l'objectiu no és només guanyar diners, sinó és tenir un impacte social, i per això cal fer una activitat econòmica i evidentment cal guanyar diners, perquè si no aquesta activitat desapareix. No és poc agosarada la intenció, de que uns anys serà social o no serà. No sé si penseu... I no és fàcil, per nosaltres explicar-nos, perquè quan parlem de que hi hagin resultats positius, immediatament molta gent pensa en especulació. O sigui, tenim tan integrat que només es aconsegueix resultats si s'especula, que és ben desastrós, això. És que ens tenen bastant mal acostumats, segurament, a tenir aquesta concepció, dic. I després també cal pensar que els resultats hem d'incorporar també la rendibilitat, que és l'impacte social que s'assoleix. La rendibilitat no és només econòmica, sinó que és rendibilitat econòmica i social. En qualsevol cas, sabeu que solem tenir poca memòria, estem parlant d'un fenomen engrescador, deies tu, que està en auge, que està creixent, però aquesta crisi, esperem, passarà. Es pot donar el cas que es desinfli una mica la qüestió, perquè exemples en tenim molts al llarg de la història. O d'una vegada per totes caldria arrelar certs valors, certes necessitats? La vida són processos, i per això parlem ara d'un corrent, perquè té ara una força, no una moda, no és el mateix, no. És l'expressió de moltes conviccions i de... El risc, perdona, és que no acabessin això, que no acabessin una moda. I d'una necessitat, però com dèiem abans, no hi ha una definició, en el sentit de que estem recollint una bona part de la tradició del cooperativisme, que per cert és del segle XIX, estem recollint una bona part de l'interès amb què estan treballant els centres especials de treball, les empreses d'inserció, tant tipus d'empreses, però aportant un altre element d'innovació social en aquesta forma més àmplia d'empresa, que això li dona, jo diria, no només un atractiu, sinó potser una manera de situar-se en el moment actual més oportuna. I aleshores també els moviments socials tenen que tenir una renovació. Serà aquest l'esquema definitiu? Probablement no, però si fem un procés que aconseguim que hi hagin moltes més persones que apliquin la seva intel·ligència i capacitat de gestió per l'interès col·lectiu, potser serà un gra de sorra, però una mica anirem canviant el món. Segurament per aconseguir que això no sigui una moda i sigui una tendència, cal impregnar l'emprenedoria social al sistema educatiu. És a dir, cal que una persona que acabi els seus estudis sàpiga que existeix una emprenedoria social, sàpiga que pot ser emprenedor social, que una persona que acaba la carrera de direcció d'administració d'empreses segurament ara no sap que hi ha una altra manera de fer empresa, que és l'emprenedoria social, i això cal que arribi a tots aquests... a la gent jove, que al final és el futur. Perquè a les escoles deies tu que se'n parla o se'n comença a parlar o caldria fer-ho?
Bueno, ara em sembla que, aviam, jo no és un tema que domini molt, al final tinc alguns... Però això en caldria fer-ho, que anar a l'escola, però em sembla que el Consell d'Educació l'any que ve vol explicar l'actitud emprenedora, em sembla a mi, i llavors sé que això es vol que cali, no? Però vaja, crec que l'escola es vol començar a nivell dels nens i les nenes entenguin una miqueta el que és l'actitud emprenedora o ser emprenedor, i els mateixos mestres ara doncs estan fent manuals i ho estan aprenent. El que m'agrada la versió és més a nivell més universitari i al final, bueno, i el saber equivocar-te també, el saber que una cosa no ha funcionat i que en la nostra societat és tal, en altres és un motiu de dir t'has tornat a aixecar, és tan important com que has triomfat. Bueno, aquestes coses jo crec que és important. A nosaltres al final això ens inquieta és el tema de l'emprenedoria lligada a l'ús social, no? Quan a sobre, no sé, jo donava classes de batxillerat, els explicava empresa i al final els deia, ostres, que quan a sobre generes llocs de treball amb dificultats o al final fas bé un servei que estàs tenint una demanda, clar, per mi, des d'un punt de vista empresarial, ostres, és deixar un pòsit o un sentit de la responsabilitat molt més àmplia, no? De l'interès col·lectiu, que a mi em semblava més atractiu. Entenc que en poden haver-hi altres, però al final jo això, inclús des d'un punt de vista educatiu, ho trobava molt més pedagògic que l'empresa en si. És a dir, perquè a més perquè tu estàs explicant màrqueting i tu estàs explicant finances, però quan tu darrere expliques també la transformació social que això suposa, no sé, jo trobo que el vestit queda molt més complet. Jo sí que conec algun cas d'escoles on es comença a tractar directament el tema. I respecte a si és una... Jo estic convençuda que realment no és una moda i que tampoc no neix ara de zero, que som els... No. Això bé, té una història, una Però estem d'acord que molta gent ho està començant a conèixer ara, i és cert que té una història, no? Però jo penso que també és quan anem a Alemanya, per exemple, el tema del reciclatge, porten molt més temps i els nens estan molt més educats en això que... El que sí que és veritat, i com a part potser del recorregut, és veritat que sempre quan fem una part de lluita tal, arriba un moment que ens acomodem una mica, no podem estar contínuament, sembla que no sabem sostenir contínuament l'atenció, però jo ara estava pensant tant de bo, quan arribi a aquest punt de la història no ens desanimem i sapiguem traspassar els que continuïn, que potser hauran d'inventar o de continuar el procés d'una manera diferent, no? Tant de bo la continuïn. Ajuda molt també els mitjans de comunicació. Jo diria que fins al moment, encara que ens agradaria que tingués més ressò, però hi ha com un cert acolliment d'aquest tipus d'iniciatives. El fet de que puguis entrar a YouTube i trobar diversos canals d'emprenedors amb exemples molt concrets d'emprenedors socials fa que puguis identificar què vol dir fer bufandes o fer roba d'altíssima qualitat però amb persones amb discapacitat psíquica però que es venen amb les millors botigues de Barcelona, o què vol dir atendre a famílies que tenen nanos adoptats en el moment de l'adolescència. És a dir, pots trobar molts exemples, especialment en les diferents xarxes socials i de manera molt especial jo diria que el tema de la imatge ajuda molt a comprendre més enllà de les expressions l'activitat i quines són les persones que la protagonitzen. Jo convidaria els nostres oients que entrin en YouTube i vegin, per exemple, el canal d'emprenedoria social o en diferents canals d'emprenedors. Ja es distingeix, igual que hi ha emprenedors tecnològics o emprenedors, dones emprenedores o emprenedors joves, també emprenedors socials. Això vol dir que estem arrelant aquest concepte de corrent. Perquè una dona emprenedora és una emprenedora, però quina diferència hi ha? Em deien sempre alguns matitsos, i entre ser emprenedor tecnològic o emprenedor normal i entre ser emprenedor jove i emprenedor són matitsos, però els matitsos focalitzen i aleshores fan més fort una corrent. Ara és important que aquest corrent que busca que l'eficiència econòmica tingui aquest interès general tingui més visibilitat. I amb això els mitjans poden ajudar molt i els canals i les xarxes socials també. També. En el vostre cas, Jaume, sou una consultoria, no? Tot i que sou molt joves, teniu un any i escaig d'edat, però heu notat que cada vegada ve més gent a fer-vos consultes o...? La veritat és que sí, és que en els últims
Jo diria que en els Doncs últims mira, us 2-3 vegin amb mesos... idees, amb iniciatives, a veure com ho podria fer, si això és viable, etc. Seria més o menys Sí, això. hem estat rebent molta gent individual, Mhm. no gent clàssica del sector, sinó gent especialment jove, que venen amb un projecte d'empresa social i que el que tenen bàsicament són ganes. Evidentment es troben amb grans barreres o grans dificultats, especialment en el que és el finançament. No? Si un emprenedor no social ja té problemes en finançar-se inicialment, un emprenedor social que té una rendibilitat econòmica més baixa, tot i que si suméssim rendibilitat econòmica i social segurament seria més alta, doncs encara té més dificultats per finançar-se. Sí que estan apareixent alguns, el que diríem business angels socials, tot i que aquí a Catalunya encara són pocs i caldria donar una empenta. Són persones particulars que aposten per un projecte, que això ja existeix en el que serien emprenedors clàssics, però que en aquest cas tenen una sensibilitat social i que per tant aposten no només per treure una rentabilitat econòmica, que en molts casos és simplement el retorn del capital que han aportat, sinó per aconseguir un impacte social. En el vostre cas, no sé si preteneu formar futurs emprenedors, al marge d'inserir els joves al món laboral. Hem somiat més d'una vegada amb això. El que És passa és que el encara somni. No, el somni pel que treballem, també, però encara tenim un recorregut molt curt. Del 2007, no? Sí. Però l'objectiu és... Nosaltres sempre diem que som un temps en la història dels joves, però després ells han de continuar la història. Nosaltres no ens hem de perpetuar en la seva història. Sovint, al Tots per Tots, parlem amb molts joves. Per exemple, 2 divendres al mes fem tertúlia amb estudiants de l'Autònoma i hi ha una corrent molt estesa, marxar fora. Marxar del país, perquè aquí no veuen perspectives, no veuen possibilitats. Fins i tot, no sé, per fer emprenedoria fora de casa nostra. Us preocupa aquest fenomen? Forma part, anava a dir, de la nostra època, del món global. El problema no està en marxar fora, sinó tenir l'obligació de marxar-se fora, que per cert tampoc és nou, perquè jo encara recordo els milions de persones que van sortir d'Espanya a treballar a Alemanya, entre altres coses. És dir, no ho comencem ara. Gent preparada, gent que podria tenir la diferència és que en aquell moment portaven la maleta de cartró. Sí, però sortien. No, jo crec que en aquest moment hi ha una bona cantera aquí i podem posar exemples. El programa que el Departament d'Empresa i Ocupació ha començat a convocar i per tant ha obert perquè hi hagin projectes que s'apuntin si és que volen participar. En un mes i alguna cosa, 120 projectes s'han presentat per participar al programa i tinc que dir que pràcticament tots no, però la immensa majoria responen, com a mínim sobre el paper, a aquestes característiques que estem parlant, de repte o demanda social, de gestió i d'interès col·lectiu. És sorprenent, en el plaç d'un any, com va madurant el tipus de projecte que es presenta per participar en aquest tipus de programes. I l'administració, aprofitant que avui la tenim representada aquí, com tracta l'emprenedoria social, els emprenedors socials? Jo crec que encara queda moltíssim recorregut per fer, que aquest és un corrent que està apareixent i que no hi ha encara un posicionament clar des del punt de vista de l'administració. El que sí hi ha són algunes aportacions, en concret aquest programa d'emprenedoria social que va tenir, em sembla que bons resultats en el 2011 i que esperem que ara el 2012 també permeti. Però l'important d'aquest tipus de programes és la convivència amb moltes altres institucions públiques i privades que també comparteixen aquests objectius d'enfortir l'emprenedoria social. De fet, el programa del departament té 25 entitats associades, escoles de negocis, universitats, entitats socials,
que estan treballant per l'emprenedoria social. El programa que ha posat en marxa la Fundació de l'Obra Social de la Caixa va en aquesta línia, el que va posar en marxa el BBVA, Amesade, Momentum, va també en aquesta línia. És molt interessant veure la complementarietat que entre diferents institucions público i privades estem aportant, perquè crec que és l'única manera que això tingui més força. Vosaltres, Jaume, Catalina, que hi treballeu de forma directa, quin tracte teniu amb l'administració o vau tenir en el moment d'arrencar? No sé. Bueno, jo crec que segurament hi ha una forma molt interessant d'ajudar, a part d'aquest programa o d'altres programes que es puguin fer, jo diria en dos grans eixos que són dos de les grans dificultats en les que es troben els emprenedors socials. Primer és el finançament, és a dir, facilitats per aconseguir finançament. És a dir, en el cas català, l'Institut Català de Finances, que pogués tenir una línia específica per emprenedors i empreses socials amb unes condicions específiques adaptades a aquest tipus d'emprenedoria. I en una segona línia, la comercialització. És a dir, l'administració pública no deixa de ser un dels grans compradors d'aquest territori i, per tant, s'hauria de demanar la possibilitat d'inserció de clàusules socials, però clàusules socials efectives. És a dir, que realment comportin compra i, per tant, permetin el creixement de les empreses socials que ja existeixen o dels emprenedors socials que neixin. Nosaltres la veritat és que l'experiència no és de molt recolzament en les dues línies que ha comentat el Jaume, però a més ara també ens trobem que la queixa que tenim ens surt una paraula que és coherència, que no es pot anar amb el discurs de que sí que afavoreixo l'emprenedoria, però després en el fons faig un doble joc i ensenyo la meva cara bonica i després per darrere no estic facilitant realment l'emprenedoria social. Casos concrets, tenim molts, però és un moment complicat i sobretot penso que no és fàcil això, estar convençut, com deia la Meravilles, del que realment és emprenedoria social. És més fàcil parlar que estar convençut. Per al·lusions? 20 segons? No. Al·lusions com a administració, no com a Meravilles. No em referia a això. A veure, jo avui no represento l'administració, tot i que soc part d'un projecte i en aquest sentit he vingut a donar també aquesta aportació. Crec que queda un recorregut important per part de l'administració perquè és oportú i és molt convenient fer que aquestes empreses siguin més fortes i més viables. Senyores, senyors, moltes gràcies. Ho hem de deixar aquí. Meravilles Rojo, Jaume Oller, Catalina González, Jordi Gusí. Fins la propera. Gràcies. Moltes gràcies. Utilitza un mitjà, que és l'activitat econòmica. L'activitat econòmica no és una finalitat en si mateix, sinó que és un mitjà per assolir un impacte social. Doncs aquí hi ha dos eixos de discussió que depèn de les diferents escoles o referents en emprenedoria social. Hi ha gent que parla que aquesta activitat econòmica s'ha de fer de forma sense ànim de lucre, és a dir, el lucre ha de ser inexistent, o fins i tot es parla en algun cas de lucre limitat. Hi ha altres corrents que el que diuen és que pot haver ànim de lucre i que com més lucre, més impacte, perquè si guanyo més diners el que voldré és fer-ho créixer, per tant tindré més impacte. La gent que defensa el sense ànim de lucre el que diu és que al final hi ha un trade-off, és a dir, hi ha un intercanvi de més benefici, menys impacte, més impacte, has d'anar a no buscar la maximització del benefici. Afany de lucre, en el vostre cas, per exemple, amb quina de les dues corrents estaríem? Més o menys? Difícil. A veure, nosaltres com a entitat som una entitat definida, sense ànim de lucre, però és veritat que busquem que la nostra activitat doni uns beneficis per després revertir-los dintre del col·lectiu que estem atenent. Per tant, el que jo sí que crec és... 4 minuts i serà 11:15 en un moment com l'actual en què, entre altres coses, s'estan desmantellant les polítiques actives d'ocupació. Quin paper poden jugar les empreses socials en la creació de llocs de treball i la promoció en la inserció laboral de col·lectius vulnerables? Aquesta és una qüestió cabdal de la tertúlia solidària d'avui, és una de les que organitzem periòdicament
en coordinació amb ECAS, les entitats catalanes d'acció social. Avui ens acompanyen Maravillas Rojo, directora del programa d'emprenedoria social de la Generalitat de Catalunya. Maravillas Rojo, bona nit, benvinguda. Hola, molt bona nit. Jaume Oller, soci fundador de Tàndem Social, una consultoria per projectes i empreses socials que tenen com a objectiu la transformació i l'impacte social, l'equitat col·lectiva o la sostenibilitat mediambiental. Va néixer al gener de l'any 2000. Jaume Oller, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Catalina González Keuchen, directora de l'associació Saó Prat. Aquesta associació està integrada per les congregacions religioses, germanes concepcionistes, germans maristes i germanes teresianes, i l'any 2007 va crear l'empresa d'inserció Reformes Saó SL per ajudar els joves del Prat de Llobregat a inserir-se al món laboral. Catalina, igualment, bona nit, benvinguda. Hola, bona nit. I ens acompanya també Jordi Gusí, gerent d'ECAS. Jordi, bona nit. Hola, bona nit. Abans de començar el detall, podríem començar definint què és emprenedor social. Què és el que hem d'entendre per emprenedoria social? Amb quina definició treballeu vosaltres? Probablement més que definició. O concepte, no sé. Sí, podríem dir que està apareixent amb molta força un nou corrent emprenedor. I quan parlem d'un nou corrent és interessant perquè és una manera de focalitzar més un grup de persones, cada dia més per sort, que volen donar resposta a noves demandes socials, que volen donar resposta a vells problemes però que necessiten de noves maneres de gestionar. Podríem pensar en l'educació, en l'envelliment de la població, en la prevenció de la salut, en la utilització de noves energies. És a dir, podríem posar molts exemples de nous reptes, de vells problemes, però ho fan, a diferència d'altres moments, i això és el que voldria destacar, amb capacitat de gestió. És a dir, saben, aquestes persones que organitzen empreses per donar aquestes respostes als... Que de vegades es confonen, o hem tingut una temporada en la que potser s'han radicalitzat massa les dues postures, no? I llavors, dintre del sense ànim de lucre, moltes vegades s'espera que si tu em dones el que jo necessito, jo faré un projecte que serà fantàstic, i l'altra postura, que és perdre una mica l'objectiu de transformar la societat, de fer que aquella necessitat desaparegui, tant de bo, i perdre una mica el nord. Llavors, penso que s'ha de buscar l'equilibri. Punt intermig, Jordi. No, jo crec que les empreses socials sense ànim de lucre i que al final l'activitat econòmica és un mitjà i que, tal com deia avui la Maravillas, hi ha tot un conjunt de gent amb inquietuds, amb capacitat de gestió i preparada. I jo crec que també hi ha potser una part també, no diria generacional, perquè al final persones que portaven centres especials de treball són emprenedors socials, però jo crec que al final ha d'haver una motivació de transformació i sobretot un sentit de la gestió, del management molt ben orientat a resultats i amb ganes de fer un bon producte, un bon servei, que al final generi llocs o transformi el seu producte, reptes i demandes socials que tenen que fer una activitat que sigui sostenible en el temps econòmicament i per tant tenen que veure com s'organitzen des del punt de vista de la gestió. Hi ha una tercera característica que és molt definitòria en la meva opinió, que és la voluntat i la decidida vocació d'actuar amb interès col·lectiu. És a dir, són persones en general molt ben preparades, amb capacitat de gestió, amb una gran inquietud per als autèntics problemes socials en el sentit més ampli de l'expressió, podem parlar d'això després, però que a més tenen aquesta decidida vocació col·lectiva. Aquests podrien ser alguns dels elements, en la meva opinió, que fan que quan parlem d'emprenedoria social no parlem només ni d'economia social ni d'empreses socials, tot i que l'economia social i les empreses socials també formen part de l'emprenedoria social. Definició completa, no sé si voleu afegir alguna cosa més. Sí, segurament el que podríem dir, que una empresa social és un emprenedor social, és una persona que vol cobrir una necessitat social, aquest és el seu objectiu final, i que per aconseguir aquest objectiu